Som pares doncs, de l'Esplai La Trepa i amb motiu del 40è aniversari vam voler organitzar, molt bé per cert, els monitors de l'Esplai, una trobada familiar amb pares, com deia molt bé la Gemma, amb pares, amb els nanos, lògicament, i els monitors. De fet, aquesta trobada es fa cada any per veure la Casa de Colònies on aniran l'estiu, però aquest any agafava una importància doncs, rellevant, donat que eren 40 anys de l'Esplai, no? Quina diferència tenia la trobada normal amb aquesta més excepcional dels 40 anys? La integració en tot el cap de setmana de, dels monitors, els nanos i els pares, amb activitats que bueno, la veritat és que van ser genials. Sí, que ens vam quedar a dormir la nit de dissabte, o sigui, vam arribar-hi dissabte com els nanos i ens vam quedar fins diumenge, que normalment sempre hi vas els diumenge, quan ja. Les activitats van estar molt ben molt treballades, eh? Des del diumenge, amb l'activitat estrella, no, que va ser brutal, que els monitors mateixos van portar des de Sabadell fins a la Casa de Colònies, una Casa de Colònies fantàstica, per cert, un espai genial, i vau portar la conreria, vau portar els gegants de la Puríssima, va fer una activitat genial. I a la tarda van muntar una activitat els de la Junta de Pares amb els de les Borriacs, el grup de joves de les Borriacs, a muntar l'activitat pels pares, que va estar molt bé, una descoberta de l'entorn, però alhora amb unes activitats d'habilitat, d'enigmes, bueno, va estar molt bé. I alhora ens va poder integrar molt més i conèixer molt més entre els pares, entre nosaltres. Vull dir que va estar molt bé. Sí, perquè acabes coneixent-te sempre amb els pares de la teva colla i així va ser una manera de doncs, conèixer els pares de petits, els pares de mitjans, una mica de... Ah, per cert, i el vespre, genial, escolta, una passada, una posada en escena dels monitors d'Esborriacs amb un tema que nosaltres havíem de cantar, havíem de ballar, havíem de competir amb altres grups. Bueno, va ser molt divertida. Molt divertida. I després, a la nit, abans sí, anar a dormir. Després sí. De l'activitat va ser molt xulo perquè sempre s'intenta fer una pregària o una reflexió de com ha anat el dia o com... No s'intenta, no, la fan. Bueno, la fan, sí. I aquest cop va ser molt xulo perquè va ser una història, l'explicació de com cada persona actua de diferent manera segons el problema en què es troba, bueno, una història d'ombres xinesques i va estar molt bé. Com reacciones davant d'un problema i ho lligava molt bé i fent una metàfora amb l'aigua, com actua l'aigua, amb la pastanaga i amb... Amb un gra de cafè. I el que sí que podem dir és que sí. Aquesta experiència ha sigut molt positiva i que encomanem o encoratgem a que tots els esplais doncs, del més sec puguin aprofitar aquesta oportunitat que dona el més sec als diferents esplais perquè puguin utilitzar aquests espais que té el més sec.